En què treballava? Al començar a treballar a la fàbrica de guitarres, Vale, a quina edat comença a treballar? als 12 anys. I et jubilats? M'he jubilat a 70. Vale. Quina era la seva jornada laboral? En les guitarres entrava a les 7:30 del matí, parava mitja hora per almoçar, a les 10 de la mitja i acabàvem a les 2. I després entràvem a les 3 hasta les 7. Com es desplaçava a treballar? Com m'ho passava? No, com es desplaçava? Si en cotxe... És dir, en bicicleta. Tenia bicicleta a la bicicleta. Vale, quan cobrava? Uf, molt poquet. Más o menos de diners, en pesetes... La peseta antes se valía més que ara, però no sé. Sí, no sé lo que... Eren pesetes, però no alcança ara la memòria molt poc. Igual al mes cobraria, no sé si... o 18.000 pessetes, una cosa així. Vale. Considera que estava ben remunerat? Aquells temps saps què passava? Que anem a feina dels puestos. I si tu, per exemple, en un puesto no t'interessava, te pagaven més que un altre, tenen a l'altre. Jo el que passa que era un socio del guitarres, era veí meu. I treballava amb un germà i treballàvem els dos. Vale. Quins canvis han notat a la seva vida laboral? Quins canvis? Pues a partir de lo que treballé ahí, después en València tenia una feina quan acabé ahí, en València i tancaren, com tots els puestos, pues a tancar fàbriques. I ja me busqué el Palau de les Arts. I treballé 12 anys, van ser els més bonics de la vida. Perquè el meu treball era d'ordenança i la meva missió era treure diners, altes i baixes de músics, altes i baixes de cantants, i jo sempre estava al carrer, el qual sí genial. Ha hagut de traslladar-se a altra localitat per a trobar treball? No, jo anava en cotxe, anava allà a València, estava al Palau, en el meu cotxe i aparcava en el garatge i després anava Vale. Quina relació tenia amb el seu cap? El meu jefe tenia una relació molt bona, perquè jo sempre era molt clar. Entonces él cuando tenía que ir a alguna cosa me traía y me reñía y yo diría, tu a mi no tens que per renyir perquè ves al centre de la feina i pregunta qui seguia. I entonces él me diria, jo dic les coses mal però les bones també, que tenen molt mala relació. Vale. Hi havia gent d'ambos sexes en el seu lloc de treball? Hi ha gent que... De ambos sexes en el seu lloc de treball? Claro, sí, claro. Bueno, pues ya están totes les preguntes.